La sala d'actes de la BCT no ha estat prou gran per encabir tots els veïns que volien assistir a la sessió informativa que l'Ajuntament ha ofert per explicar els canvis de mobilitat al centre de la ciutat. Susi López, tècnica de mobilitat, ha estat l'encarregada d'explicar-los i també d'avançar que el gener del 2020 n'hi haurà més i que s'ampliarà l'illa de vianants del centre. López ha dit que els canvis del mes d'agost han avançat per l'estat de la coberta del pàrquing del portal de Sant Roc. Nosaltres tenim un informe de l'OPC que diu que hem de minimitzar el trànsit que tenim sobre la coberta de l'aparcament i, per tant, no podem esperar a fer els canvis de sentit. Hem de treure el més ràpidament possible el trànsit de sobre. I, per tant, per això s'ha precipitat el que serien els canvis de sentit. I des del Servei de Mobilitat vam dir, home, si hem de fer-ho, hem de fer-ho ja, abans que comencin les escoles, per donar temps a la gent que pugui fer-ho. Tancar el portal de Sant Roc ha obligat a habilitar una sortida per als vehicles de càrrega i descàrrega per darrere la plaça Vella, a través del carrer de l'Església, Portal Nou i Baldric. Canviar de sentit la part baixa de Portal Nou dificulta l'accés al pàrquing de la plaça Vella i per això ara es pot fer directament des del Doctor Cabanes girant cap al carrer Col·legi. D'altra banda, però, genera un embut. Hi ha tres carrers de molt trànsit que van a parar a Baldric: Puig Novell, Sant Quirze i Portal Nou. L'Ajuntament diu que aquest embut serà temporal. Per què això millora la cruïlla del carrer Baldric? La millora perquè dels tres carrers que arriben al carrer Baldric, un és Puig Novell, que es farà peatonal, ja no arribaran cotxes, l'altre és Portal Nou, que passa a ser peatonal i ja no arribaran cotxes, i per tant ja només arribaran una altra vegada pel carrer Sant Quirze. Per tant, d'aquí tres mesos, si ara hem d'aguantar una miqueta la pressió, doncs sí, potser sí, però d'aquí tres mesos ja no serà així. Efectivament, al gener del 2020 hi haurà nous carrers per a vianants, tal com contempla el pla de mobilitat amb l'objectiu principal de reduir les emissions al centre. Seran Portal Nou, Puig Novell, Rutlla, el tram que queda de Font Vella, Comte d'Ègara i Sant Llorenç, entre d'altres. També es crearà una illa de vianants al voltant del carrer Masadell. El regidor de Medi Ambient, Carles Caballero, també ha explicat que el pàrquing del portal de Sant Roc es connectarà amb el de la plaça Vella per sota del carrer Major. Aquests canvis han generat dubtes, tensió i controvèrsia entre els veïns que han exposat sobretot qüestions sobre l'accés als seus habitatges. L'Ajuntament ha dit que continuarà informant properament dels canvis de mobilitat.